En l'any 70 es va fer així en la Malvarrosa el que era el cine Avinguda i va ser per la nit, un 26 de febrer. Aquest any, a part de lo normal, va haver el futbol que es va fer i jo no me'n recordo que es fera ni teatre ni res de tot això, en aquella època no. Molt bonica, molt ajetreada, vam anar a veure falles, venien a veure morts, era un no parar. Per a mi, preciosa. Era el primer any, perquè jo venia de França, no havia estat mai en falles i per mi tot era nou. Entonces, clar, per mi la falla era la millor del món, per mi. Que va haver una rifa, jo sé que varen fer una rifa i entonces la gent, clar, comprava una papeleta i va haver que tinc fotos i vaig ir a 3 persones que treballaven en astilleros i entre els 3 varen comprar papeleta i es vaig ir a d'ella els 600. No sé com se'l partirien, però això passava molt bé. I fèiem ball així els diumenges, era un lloc de reunió. Va haver una anècdota, a veure, és que aquest any, en vez de ser una banda de música que vinguera a acompanyar-nos, Gaspar es veu que va contratar uns músics però que eren d'una escola d'Escolapios però de Barcelona i no tenien molta idea de lo que tenien que tocar, però quan varen arribar ací es van adonar que eren xiquets, però n'hi havia xiquets de 7 i 8 anys, algun altre més majoret, i ma mare mateixa va ser la primera que va dir estos xiquets no es poden quedar en l'almacén on anaven a quedar-se, en el baix, i ma mare se'n va emportar dos xiquets que dormien en ma casa. Altres mares també, els més xicotes es van endur. I moltes vegades, quan venia a despertar, tenies que anar a la platja a buscar-los perquè estaven jugant, que eren xiquets. Això, però així coses més rares no, però va ser, des de luego, divino. Jo va ser el primer any, me va encantar i torne a veure mascletaes i faig potser 200 quilòmetres per veure una mascleta, que a mi me va encantar.